Hoy si gana el Nàstic, amic osasunenco, si avui guanya el Nàstic, em tallo el pèl. Perquè en aquesta ràdio, en aquesta ràdio, un senyor, deixa'm acabar, que t'agradarà el que faré. En aquesta ràdio, quan diem farem una cosa, la complim. Què vam dir la setmana passada? Que si guanyàvem, posaríem un quadre d'Agustí Mallol. Què ha fet aquesta ràdio? Literalment... Aquest sí que sóc gloriós, home! Gran Agustí! Per tant! Ara falta penjar-lo, que no sabem com fer-ho. Ja ho veurem. Agafa un placant de cris i ja està davant. Si avui guanya el Nàstic, em tallo el pèl. No em rapo. En directe. No. El proper partit porto la màquina i li tallem el cabell al curto. No. Si arribem a quants? 50 visualitzacions. No massa. Te talles el cabell en directe, curto. M'he de tallar el cabell en directe, per sí favor, no? Que tinc una certa dignitat. No. La cosa és que jo dic que si guanyàvem, vosaltres heu dit 120 o 130 seguidors, jo què sé. Us heu vingut amb vosaltres, jo no. Has dit 100, no? Home, ha sigut tu que has dit 150, a veure. 150, no me jodas. Hòstia! Una mica! Que costa que no estic tocant res, eh? Levita, eh? Oh. Té poder! És el moment d'Agustí Mallol, eh? Si guanyem ara, cuidado, eh? Ojo que... Si guanyem ara, cuidado! Hi ha ràdios que patrocina Casa Matías, en altres ens patrocina Sant Mallol. Sant Mallol? Sant Agustí! Sant Gust Mallol! La que sigui estarà bona. No hi ha dubte. Un segon. Roda de xupitos a cargo del Fede. Jo aquest partit... Hola, què tal? Mira, truquem d'aquí de Radio Ciutat. Sí. Sí, no, mira, teníem gana i volíem aquí unes pizzas. Un segon, que pregunto... Pizzas grosses, que tenim gana. Vale. Fede, Albert, una cosa. Pizza, de què? Quatre formatges va bé? Va perfecte. De pizza imperial qualsevol va bé. Vale, quatre formatges. Fede, alguna més... Jo la de verduretes estava... Correcte. Però a veure, una de quatre formatges, una de la verdura, i si pot ser aquella que teniu, que té mostassa i tal... Oh, que bona! Mostassa i merda. Boníssima! La gorda. La teva, sí. Teletre. Aquesta. Vale, doncs envia'ns així familiars, vale? Paga el jefe. Paga Josep Maria Andreu. Vinga, vagi bé fins ara, eh? Abraçada, adéu. Res, que ara venen. Molt bé. Serà per sopar, ja, eh? Va, Santon. Ja ho dic. No estaves a Olot? Cony, hem invocat Anton. Passat Agustí Mallol a Anton. Si jo invoco Agustí Mallol, jo espero que les forces de l'univers diguin... No venien tantes lletres, eh? No sé. Hòstia! Mita'l com levita! Levita! Això? Hem invocat Anton Gasol i Agustí Mallol. Anton Gasol, que és un espectre, és un espectre que està a Olot i no el podem veure ara mateix, però, hòstia, és que està molt recreat, eh? Jo tinc clar que sóc una aparició, però... Això és un holograma. L'expressió ha sigut clara. Val. Va, que juga el tècnic, fes zoom, sisplau, a l'Arnau Curto. Fem-li zoom a l'Arnau, estan aquí en una sessió. Fem-li zoom perquè és digne de veure això. Dos homes a la tanca defensiva de l'Olot. O sigui, per veure'ns en altre. Càmera nova. No risquis, a veure si la liarem. Quedem on estem a punt de marcar ara. Va, que ve gol. Mig de l'àrea, gol! No! Malament! El 0-1 en el minut 47, el 2 de la segona meitat, centrada molt tancada de Bonilla, la rematada a la frontal de la petita d'arriba. Gol! Aneu a l'Agustí! Gol! Agustí! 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 No ha pogut arribar a Ballester, s'avança el Nàstic al marcador, Olot 0, Nàstic 1! Hosti, noi, que estem guanyant! Pues aquí de buen domingo, ¿no? Escolta'm, si tinc la porteria allí, menja Ballester allí, i per què no... Però quin golaç! Vamos! Quina cagada el porter! Quan semblava que agafaria... Arnau Curto fa un minut. L'Olot no juga malament. Arnau Curto el contraagafe. S'han portat la pilota Bonilla i ha dit, escolta'm, doncs vaig a provar-ho. Si em deixen espai, ho provo. Se l'ha menjat el porter, també ho he de dir. No penso dir res més que el que esteu mirant. Sant Agustí Mallol. Clau segueix sent guanyant a casa. Sí, i hem de seguir guanyant a casa. Dos partits fora de casa. Porteria? Zero. A zero. Què va dir Saligrat? Porteria zero. Si guanyem, si mantenim la porteria zero, guanyem els partits. Quin és el nostre amulet? Senyor Agustí Mallol. Sant Agustí Mallol.
Nois, tanquem la transmissió avui aquí perquè hem de descansar. Hem de pair bé això. Hem d'entendre el que acaba de passar. Hem de celebrar, hashtag celebrem, aquesta bajanada que hem fet avui. Perquè guanyar dos partits fora de casa és molt important. Venen partits molt importants. Nàstic Prat, Andorra Nàstic i Hospitalet Nàstic. Doncs família, anem tancant aquí la transmi. Que vagi molt bé. Una abraçada a tots. Merci per seguir-nos. Ens encanta fer això de Twitch. Ens ho passem de fucking mare. La setmana que ve segurament estareu amb el pèl tallat o em reparant aquí en directe. Ja veurem què passarà. Què misteri habrà? Puede ser mi gran noche. Que jugarem a migdia contra el Prat. Ens veiem aquí la setmana que ve a partir d'un quart de 12. Contra Bruno Ciutat. Perone. Ojo. Si és que s'ha recuperat. Ojo. Si és que s'ha recuperat. Si que recuperi. Que recuperi. I abans d'acabar, perquè vull acabar amb aquesta frase, si em permeteu, primer de tot us dic gràcies per venir, Albert Martorell, merci per venir. Un plaer. Frederic Arias, merci per venir. Guanya el Nàstic, guanya Sant Pere Sant Pau, guanya la Pobla, guanya el Juvenil, llàstima de l'empat del B. Som un país. Ens veiem la setmana que ve.